TV3 presenta 3 estrelles. Un programa creat, interpretat i dirigit pel tricicle. De notícies d'avui afegirem que aquest matí ha arribat a un prestigiós hotel de la costa el xeic Abdul Farouk, superpetromilionari i posseïdor de la col·lecció de joieria més important del món, de la qual destaca el diamant Farouk de 1.200 quirats. La policia ha extremat les mesures de seguretat a l'hotel en previsió de possibles robatoris de lladres tan internacionals com Lord Epstein, lladre de guà blanc,
Fregoli, l'home de les 1000 disfresses que normalment sol fer-se passar per sacerdot rabí, sempre que no sigui dissabte. Fregoli, que ara fa 3 mesos va donar el cop al banc de sang central amb una de les seves millors interpretacions, la d'enfermera. També va protagonitzar el robatori dels ingressos de la col·lecta per UNICEF amb una entendridora disfressa de Boy Scout canadenc. El comissari inspector de l'hotel, senyor Lambeth, ens informa que ha confirmat la seva assistència al conegut home Garfi, Regis el perro Chau Chau. Arriba el diamant més gran del món. El xeic Abdul Farouk restarà uns dies al nostre país.